Ja ha arribat el moment de poder veure la figura del rei de Tremissen, el gegant moro Agramunt. Un personatge que ens recorda la llegenda més emblemàtica d'Agramunt, la llegenda de la roca de la Delfina. Es tracta de la reintroducció d'una figura que va existir ara fa més de 100 anys. El document més interessant que s'ha pogut trobar d'aquest gegant és un gravat amb data del 1908, publicat al costumari català de Joan Amades en el volum 2, pàgina 4. A partir d'aquest treball, el constructor de Bellpuig, Carles Teixidor, n'ha fet la part essencial de la figura. A banda d'aquesta part més artística, el fuster Bossó, company nostre, el Josep Maria Barco, ha estat l'autor del cavaller. I finalment, l'associació de dones de l'Esbarjo han estat les encarregades de fer-ne el vestuari. Demanarem un fort aplaudiment. Tot això sota la coordinació de l'associació Tradició, impulsora del projecte, amb la col·laboració de l'excel·lentíssim Ajuntament de la Vila. Cal dir que aquesta figura s'ha pogut construir gràcies a l'aportació econòmica de diverses fonts. Concretament han estat 2 institucions, 6 comerços, 6 entitats culturals i 38 particulars. Per caràcter d'algunes d'aquestes aportacions, veureu que hi ha unes inscripcions al cinturó de la Vila. A tothom que hi ha participat, el millor agraïment i celebrar que la Vila d'Agramunt recuperi un dels patrimonis més importants del seu bagatge festiu. També cal nomenar a la nostra ràdio local, Tradició, per ser la seva difusió i molt bona propaganda. I també al grup L'Espetec per la col·laboració amb pirotècnia que veureu ara mateix. Anem doncs a veure el gegant moro d'Agramunt. El porta Joan Pintor, el geganter més antic de la vila, amb 28 anys de les seves espatlles, i l'acompanyen els altres geganters com són Sergi Catalán, Manuel Palacio i Eduard Canàlies. Senyores i senyors, amb tots vostès, el rei de Tremissen! Agramuntins i agramuntines, heu tingut el privilegi de presenciar el primer ball del nostre...
molt, molt. Els següents en entrar a la nostra plaça seran els gegants del Sol de Sió, el Fruit i la Remei.